Són avui 3:15 de 10 del matí. Josep Maria Auret, Anna Sallés, Toni Aire, bon dia, benvinguts. Jordi Juan, Toni Puigvert. Una mica despistada perquè avui ha estat un matí de molta entrevista seguida, però cosa que ens aboca molts temes sobre la taula. Tenim menys temps de l'habitual, per tant també us demano ja d'entrada un esforç de síntesi. Com valoreu que s'introdueixi la presó permanent revisable al Codi Penal? És la pregunta del dia. Sens dubte, una reforma del Codi Penal és una notícia important pel funcionament judicial també d'un país, i això em remet a la conversa que acabem de tenir amb l'intendent major de la Guàrdia Urbana, Belio Sánchez, sobre el tema Ciutat Morta, sobre el qual, si voleu, en podem també parlar. Però deixeu-me fer-vos la pregunta del dia, perquè aquest Codi Penal es va tirar endavant ahir només amb els vots del Partit Popular i una mica amb aquest tema concret de la presó permanent revisable, per bé que hi ha moltes més qüestions, amb la unanimitat de l'oposició pràcticament dient que això es tracta d'una cadena perpètua encoberta. Hi ha possibilitat, i a més en un any electoral en el que estem, en què un cop això es tiri endavant, si hi ha un canvi de majories al Congrés, una norma tan important, que en el fons també regeix la nostra convivència, en certa manera, com a societat, es tiri enrere? Podria ser, i de fet Mariano Rajoy s'havia compromès a que no fos així. És a dir, si no ho recordeu... Clar, però si no hi ha consens polític per aprovar-ho... Fixa't, va haver-hi un cas, no fa gaire, i en vam parlar aquí a la tertúlia als matins, que va ser la dimissió d'Alberto Ruiz Gallardón, us en recordeu? El motiu que Mariano Rajoy adduïa per haver tirat enrere aquesta llei que va cremar el seu ministre va ser dir que no recollia prou consens una reforma d'aquestes dimensions i que ell considerava que davant del risc de la possibilitat de tirar endavant una norma amb majoria absoluta però sense consensuar-la i que això l'exposés a que fos revisada en una següent legislatura on no hi hagués majoria absoluta al PP, que ell considerava que no estava bé fer-ho i que per tant havia rectificat que era de savis. Amb això no ho ha fet. És a dir, bàsicament té els vots del PP i de la UPN, la Unió del Poble Navarrès, que diguéssim ha estat durant molt de temps la marca del PP a Navarra, i per tant, bàsicament, era una llei molt... No és dolent, aquest adjectiu, molt ideològica, amb el sentit de marcar molt el perfil del PP lligat a això, al partit de l'ordre, de en aquest cas, certs casos de crims o que puguin ser molt grossos. Ara, fixa't que introdueix un concepte que lingüísticament es descriu com a oxímoron, és a dir, una contradicció manifesta, perquè si és permanent, com veiem que sigui revisable, no? I on és la reinserció? Que això també pels qui defensen la Constitució del dret i del revés, també és un concepte que s'hauria de tenir en compte. És a dir, al final la presó a nivell de l'estat espanyol té un objectiu que és la reinserció. I per tant en aquest cas és revisable, però entenc que serà d'aquí a bastants anys o més anys dels que ja seria habituals. Per tant, com a mínim ofereix dubtes, sí que és una resposta davant a 4 dies de les municipals, que per això l'han acusat la major part de populisme, una resposta a situacions, crims que han sigut molt forts i que la resposta ràpida en calent d'una part de la societat ha estat dir que aquesta gent no hauria de sortir del carrer, fins i tot de casos els de més d'impacte, per exemple, quan parlem, que segurament no sé si seria aplicable o no, però els casos de pederàstia o d'abusos a nens, hi ha hagut gent que ha estat empresonada i que ha demanat que no els treguin perquè ells consideren que no s'han reinserit a la presó durant aquest temps, han demanat fins i tot castracions químiques. Per tant, és com una resposta que es veu molt explícitament que és com a link o com a nexe amb una pulsió de la societat o d'una part de la societat en certs moments molt crítics. I per tant, aquí, en certa manera, és normal que altres hi hagin vist això que han dit populisme. Cadena perpètua? No, evidentment no. En aquest país ha existit la cadena perpètua des del Codi Penal del 1820 fins al 1928. Tots els països civilitzats no coneixen la cadena perpètua. Ni en el Codi Penal del franquisme hi havia cadena perpètua, que recordava, fins i tot hi havia remissió de penes pel treball. Per tant, cadena perpètua, evidentment no supera el test de constitucionalitat, perquè, com molt bé deia Antoni, el que diu la Constitució en el seu article 25 és que les penes privatives de llibertat han d'estar orientades, la paraula que utilitza és orientades, a la reeducació i reinserció social. És a dir, que una pena que s'imposa a un subjecte que ha delinquit no és un càstig, sinó que és una mesura que se li imposa per intentar encabir-lo un altre cop en el que és la societat, en reinsertar-lo. Per tant, cadena perpètua no. Ara bé, si és una pena permanent revisable, que certament és un oxímoron,
que no és exclusiu d'Espanya, sinó que es coneix a França, es coneix a Alemanya, es coneix a Anglaterra, és diferent. Perquè si el que està pensant és que per castigar determinats delictes, i parlo en el dret comparat, assassinats en massa, terrorisme, delictes sexuals, en el que la finalitat de la pena, que és la reordenació, la reinserció social, a vegades és difícil de complir, es substitueix per una cadena, és a dir, no per una cadena perpètua, sinó per una pena permanent, que en un període determinat es va revisant si el subjecte s'ha reinsertat o no s'ha reinsertat, llavors sí que passaria aquest test de constitucionalitat. Exemples n'hi ha. Deixa'm dir-te'n dos només. Anglaterra tenia una cadena perpètua. El Tribunal, la Criminal Justice Act, i el Tribunal Europeu de Drets Humans va dir que allò no era acceptable, perquè era una cadena perpètua. Des de la perspectiva dels drets humans, no és acceptable. Ara bé, França té una cosa similar per a aquests tipus de delictes, com a pena permanent revisable, per delictes fins i tot de terrorisme contra l'autoritat, etc., en els que s'imposa una pena i una revisió per uns períodes de temps. És a dir, la persona que ha estat condemnada per aquest delicte està 20 anys a la presó, per exemple, i després li revisen i diuen, bueno, vostè s'ha reinsertat o no s'ha reinsertat. El nostre règim penitenciari, la llei orgànica general penitenciària, té una sèrie de controls interns per veure si realment una persona s'ha reinsertat o no. Si existeixen aquests controls, malgrat que és un oxímoron, aleshores jo crec que sí que és acceptable. Des de la perspectiva europea, del Tribunal Europeu de Drets Humans, el mateix que va condemnar, per cert, el sistema de compliments i d'acumulacions de penes que tenia Espanya per delictes de terrorisme. Anna, Josep Maria i Antoni, sobre aquesta qüestió. Des de la perspectiva d'una persona que no és entesa en qüestions de dret, per mi és cadena perpètua i clar, tot això, la situació de cada pres depèn molt, clar, del criteri del tribunal o de les persones que han de jutjar si aquesta persona, si el condemnat té dret a sortir o no. Però suposo que hi ha maneres d'evitar que la gent que comet crims terribles, terrorisme o crims contra de lesa humanitat, doncs que no pugui beneficiar-se de cap mesura que li permeti sortir abans d'hora, condicionals o digue-li com vulgui. Suposo que es podria anar per aquesta via i no per l'altra. D'altra banda, la pena màxima, ara preguntaria, la pena màxima en aquest moment són 30 anys o 40? Crec recordar que eren 40 per una llei del 2003 que va elevar pel compliment íntegre de les penes. Sí, que es pot arribar a 40. Recorda que va haver-hi un problema en relació als delictes de terrorisme i contra la llibertat sexual, que el Tribunal Suprem a Espanya tenia una interpretació per garantir el compliment íntegre de la pena i el Tribunal Europeu de Drets Humans no ho va acceptar, va ser el que va portar a l'excarceració en massa de persones que eren culpables de delictes contra la llibertat sexual, violacions en massa, i també de determinats delictes de terrorisme, una gran alarma social. No t'ho dic com una dada que ho tingui sobre la taula. Això preguntava, si una pena de 30 anys o de 40 anys és ja pràcticament una cadena perpètua, però a mi em sembla, que deia el Toni, que és una llei molt ideològica i que va molt a la línia de les mides que està prenent el PP en diversos terrenys, i aquest és un d'ells. Que tota l'oposició estigui en contra d'aquesta mesura, de la revisió més global del Codi Penal, però concretament d'aquesta qüestió, tampoc em sembla que sigui baladí, que sigui perquè sigui, no crec que sigui una frivolitat de l'oposició. I el que jo em temo és que si un dia es perden les eleccions tornarem a revisar, és a dir, totes aquelles coses com en el terreny de l'ensenyament i tants altres que contínuament estem fent marxa enrere, 2 passos endavant, un pas enrere, no ho sé. Em sembla que és una medida també molt electoralista de cara a aquestes eleccions que venen ara i que satisfà aquells sectors que d'una forma o altra entenen que la presó ha de ser més una venjança que no pas un procediment per rehabilitar la gent. Josep Maria i Antoni. Des del punt de vista semàntic em costa diferenciar permanent i perpètu. Tanta diferència hi ha. Jo diria que pràcticament qualsevol persona que digui això és permanent i això és perpètu, a part de les perruqueries que fan permanents però després es desfan, jo crec que és un subterfugi lingüístic, per no dir
perpètua perquè saben que té una connotació, però la permanent, segur que qui està redactant això està pensant molt més en el permanent que en el revisable. I per tant arribaríem al mateix desembús. Deixem fer una precisió, desgraciadament no he agafat l'estadística. Fa un any, un periodista que es diu Ignacio Escolar, que es dirigeix una web que es diu El Diario.es, va fer un article soberbi a partir d'una única estadística. Quin país d'Europa és aquell on els penats estan més anys a la presó? És Espanya. I això no s'ha explicat. Fixa't que l'argumentació no surt en cap moment si realment tenim un sistema de permanència a la presó que, a part dels casos aquests de terrorisme i de més, que són els que han cridat més l'atenció, no és veritat. Per als delictes més comuns, la permanència a la presó és dels països d'Europa amb més alta permanència. També és dels països d'Europa que més tendència tenim a dir presó, per qualsevol cosa. I sempre a partir de commocions i de fets puntuals, llavors es demana ja incorporar allò definitivament al Codi Penal. I el Codi Penal, si ha de tenir alguna cosa, i aquí hi ha un jurista, és sobretot que aquest sí, que sigui, diguem, permanent en el temps, és a dir, que pugui ser, que duri molts anys. Ell ha citat diversos codis penals del segle XIX o del segle XX. A Espanya hi ha hagut una tendència excessiva a cada cop que hi ha hagut un esdeveniment. El primer que s'ha dit és, escolti, doncs revisem el Codi Penal i deixem d'afegir una cosa. Tu pots revisar el Codi Penal i ampliar les penes. Això no dissuadeix, no ens enganyem. No dissuadeix, hi ha altres coses que dissuadeixen més. I després, de tot el paquet, hi ha hagut algunes coses que el Toni parlava d'ideologia. Això de que un piquet pugui forçar a una persona que no vol fer vaga, també castigar-ho penalment, això sabeu quin gran embolic generarà? Qualsevol persona que denunciarà que el piquet li ha dit que no sé què... Això, en el fons, és criminalitzar els piquets. A mi no m'agraden els piquets, perquè la paraula piquet informatiu també hi ha un oxímoron aquí, diu, si s'informa no cal fer un piquet, no cal coaccionar per s'informar. Ara, portar-ho també al Codi Penal, jo crec que sí que hi ha un reflexe inconscientment de dir no ens agraden les vagues, no ens agraden... Hi ha moltes coses que t'indiquen més, diu el Toni, la ideologia que no pas, diguem-ne, un sentit comú. Però recordeu aquesta dada. Cuidado, que no deixa de ser una coacció a la llibertat de treballar. És a dir, que hi ha per un costat la llibertat de treballar i per l'altre el dret de vaga. S'ha dit moltes vegades, però portar-ho a la via penal és obrir un altre front de discussió i, d'alguna manera, amenaçar els sindicats. I insisteixo, a mi no m'agrada la paraula piquet informatiu. I recordeu que l'estadística aquesta que és molt més transcendental que tot l'altre. Antoni. A veure, deixeu-me fer una mica, abans de parlar del tema, això una mica de correcció lingüística. No estic d'acord que sigui un oxímoron. Un oxímoron, en puritat, són dues paraules estrictament antagòniques, o dos conceptes estrictament antagònics. N'hi ha el més conegut de tots, que se cita a totes les antologies de retòrica, és de Corneille, que diu «cette obscure clarté», aquesta obscura claredat, qui tombe des étoiles, l'obscura claredat que tomba de les estrelles. Aquest és un clàssic oxímoron, no? I el silenci eloqüent. Però, per tant, un oxímoron seria cadena permanent parcial, per exemple, no? Llavors sí que ho seria. És a dir, permanent i parcial no lliguen. Ara, permanent i revisable és una manera diguéssim, de revisar una afirmació que es fa, però això no és un oxímoron. Bé, ho dic perquè em sembla que... Això són criteris. Sí, però jo sí que ho veig. Si és permanent, és per sempre, en teoria. En termes de retòrica literària, que sempre és molt precisa la retòrica literària. Jo ho deia perquè permanent... Si tot és opinable i res no es pot objectivar, és una cosa... No, no ho deia per això. Ho dic perquè permanent la gent ho veiem per sempre, i en teoria una cosa que serà per sempre tu no la veus revisable, en principi. Fins i tot els matrimonis ho són, Però no són permanents. Quan et cases et diuen per sempre. Per tota la vida, és veritat. No, però ho dic... No, però està entès el matís. Ho dic, no. Primer per jugar una mica, suposo que es deu poder fer, i després perquè em sembla que molt interessant l'opinió de l'expert que tenim, en Jordi, que ens ha... Jo al dret penal no m'hi dedico. No, però saps molt de dret i ho expliques molt bé. Jo quan sento parlar experts en dret penso que
hauria d'haver fet cas al meu pare que volia que ho fes, no vaig poder-ho fer, i m'agrada molt quan l'expliquen al dret, no? Trobo, ja l'ha explicat molt bé, no? Aquesta idea que tot arreu hi és que tu vols donar una condemna, però que la pots anar revisant d'acord si es compleix l'objectiu, que és el de la reinserció, no? De totes maneres, jo crec que aquí estem en un debat, que és un debat històric, que totes dues parts són ideològiques. Jo crec que seria injust pensar que el PP té una ideologia i que els altres no la tenen. Els que estan en contra tenen una altra ideologia, que és la ideologia de dir, diguéssim, les condemnes penals, la presó reinserta. És evident que la presó no reinserta. Això també algun dia se n'hauria de poder parlar. Aquest és el punt. Perquè el fet és que la presó, normalment, sobretot pels joves, fins i tot el que no és presó, sinó aquesta mena de controls que es fan per als menors d'edat, que els tenen en una mena de residències, doncs acostuma a ser una escola d'aprenentatge de la delinqüència, no? I la prova és que hi ha sempre molta reincidència i, per tant, aquest problema no l'hem resolt les societats democràtiques, no? I aleshores, davant de l'escàndol que creen segons quina mena d'assassins o quina mena d'expressions de la maldat humana, doncs hi ha sempre aquesta doble tensió dialèctica i això ho representen uns partits més conservadors i uns altres més liberals representen l'altre corrent, no? I hi ha aquestes tensions. Com que Espanya no és una nació, jo sempre ho dic així, Catalunya es pot discutir si ho és, però Espanya és evident que no, perquè Espanya no té espais sagrats. Es baralla per tot, Espanya. És a dir, no hi ha cap... A Alemanya o França hi ha espais sagrats que dretes i esquerres, diguéssim, estan d'acord i no ho posen en discussió. A Espanya sempre es posa en discussió tot. Quan manen els uns, reformen l'educació, reformen el dret penal, perquè això ja ho va fer Zapatero, i així es va fent... I quan manen els altres, és aquesta constant, no? Ara, el que seria interessant és poder, que això és impossible, perquè a més tothom es posa en un lloc o en un altre quan es fa la discussió, és dir, què està passant en les societats actuals, que són societats que la violència s'ha convertit en el gran element estètic. La violència com a forma estètica és dominant, només cal obrir la televisió a les hores més càndides, que ja es veu, i per tant és un valor en alça, un valor que és molt atractiu, de la mateixa manera que el bé o la bondat és poc atractiva des d'un punt de vista literari, cinematogràfic, televisiu, etc. Aleshores, el que passa és que això té una realitat en la vida social, a més hi ha molts problemes de molta mena, les societats nostres són d'una gran complexitat, d'unes grans tensions internes, i aleshores hi ha molta violència i hi ha gent que diu, bé, ajudarem la gent que és violent a canviar, i hi ha gent que diu no els podem canviar i per tant val més que els tinguem tancats. Aquesta tensió, diguéssim, no es resol perquè ningú accepta les impugnacions que l'altre fa al seu punt de vista. Jordi, semblava que tècnicament... Mira, una cosa, és a dir, jo crec que ara Antoni ha tocat el punt, Jo crec que parlar d'ideologia i de codi penal són coses que a molts, almenys els que som juristes de professió, i no és la meva especialitat ni molt menys, ens posa la pell de gallina. És a dir, el codi penal no ha de protegir una ideologia mai, sigui de dretes, d'esquerres o d'on sigui. És a dir, el codi penal està per a garantir béns jurídics, és a dir, valors, llibertat, vida, etc. Aleshores, el problema que se li planteja al dret penal és que, esclar, no és preventiu. És que per naturalesa és repressiu. És que és així. I és la màxima repressió que pot exercir un estat, que és agafar un senyor i posar-lo a la presó. I és la manera que té de tractar la violència. Tu parlaves de la violència. Parles de la violència il·legítima. L'Estat, el poder, el govern, d'alguna forma, algú el va identificar com el monopoli de la violència legítima. I l'exerceix, doncs, en últim extrem, mai en primer extrem, que era la queixa d'en Josep Maria, sempre en últim extrem, agafant una persona que delinqueix i posant-lo a la presó. Ara bé, des dels liberals sabem que això no és ni pot ser un càstig. És una manera d'agafar aquest senyor que ha estat una xacra per la societat i reinsertar-lo, reeducar-lo i tornar-lo a introduir en el teixit social. I això a vegades es pot fer. Es pot fer
Per exemple, es parlava en casos de marginalitat social, persones que no han pogut tenir accés al treball a través de la reeducació a través de la presó, intentar, és a dir, el tractament penitenciari, aconseguir que aquesta persona es reinserti a la societat, ja que diu que no és possible perquè presó i llibertat sí que és un oxímoron. És a dir, educar per a la llibertat des de la presó no deixa de ser un oxímoron. Ara bé, el que sí està clar és que hi ha determinats delictes en què aquesta reeducació i reinserció és materialment impossible. Per exemple, delictes contra la llibertat sexual. Persones que, i s'han donat moltíssims casos, que aprofiten un permís penitenciari per tornar a delinquir pel mateix tipus de delicte. En aquestes situacions... Materialment impossible, és així de categòric? Materialment impossible, és a dir, com se reeduca els autors de determinats delictes contra la llibertat sexual perquè no delinqueixin. Com se reeduca. I una de les vies que es proposa és precisament aquesta, la permanent revisable. És a dir, escolti'm, cuidado, perquè aquest senyor, al que el deixis, tornarà a delinquir. Vam tenir un cas a Bèlgica molt cridaner, de fi, d'un que demanava que deixessin l'eutanàsia. Molts moments en què la societat se sent molt agredida. Sí, si us fixeu, jo ho he apuntat, això, és a dir, que hi ha gent que ho demanen, ells mateixos fins i tot apel·len a la castració química perquè consideren que han complert la condemna i no estan reinserits i no poden tornar a la societat. I nosaltres sí que és cert que tenim casos molt recents, malauradament, la setmana passada teníem el cas d'una persona que havia sortit de presó després de molt de temps i estava implicada en un altre, en el presumpte cas d'assassinat. El tema és, jo no sé si l'Antoni s'havia quedat amb això de l'oxímoron i no m'ha escoltat, però jo, precisament, que per cert, l'exemple que tenia més clar d'oxímoron era sempre allò del silenci eloqüent, que també permet la seva interpretació. Però, per tant, ho segueixo veient, tot i que aquí on hi ha patrón no manda marinero, i el Mite Puigverd, com que d'escriure en sap molt, i de metàfora i de figures literàries, doncs vaja, potser sí, no ho sé. El cas és, jo havia parlat de la reinserció i parlava també d'ideologia amb el següent sentit, que és potser el que potser no s'ha entès bé. He dit que la ideologia, en principi, no és dolenta, vaja, ni en principi ni en final. Una política sense ideologia no té cap sentit, i que és per tot. És a dir, és per part, evidentment, de qui impulsa aquesta norma i de l'oposició, que també són formacions polítiques d'interessos. Ara, quan la ideologia el que fa és, en aquest cas, vehicular la tàctica política, via tàctica política, una qüestió d'aquestes dimensions, jo crec que aquí s'ha de denunciar. És a dir, per què el PP ara tira endavant aquesta llei, per què prioritza aquesta llei davant d'altres que anaven al seu programa i de tants punts que hi havia al seu programa electoral que ha incomplert flagrantment. Per tant, aquí hi ha una intenció. Tenim unes municipals a la cantonada. I és un fet que sabem que, sobretot davant dels crims o dels abusos de menors o de dones que hem viscut 1000 vegades i que han causat un gran impacte en la nostra societat, han tingut una resposta en calent que ha sigut que en molts casos hi hagués gent que demanés cadena perpètua sense els eufemismes típics de la política i sense el que ara passa, deia, el Josep Maria ha tingut una frase molt bona que ha sigut, jo crec que quan feien això, pensant en això de la permanent revisable, sobretot al cap el que tenien era la permanent, la idea permanència, perquè tothom ho entén, és a dir, nosaltres ara li donem 25 voltes i diem si és una figura literària o l'altra, però la gent entén bàsicament cadena perpètua tot això i no cal passar-ho per la traductora. Ara, una segona consideració a propòsit del que deia Loreta. Diu, a mi m'ha sobtat molt aquesta estadística que hi deia a propòsit que a nivell de l'estat espanyol és on es compleixen més, o la gent passa més temps a la presó. Te la complemento, i no és el país on hi ha més assassinats, ni de lluny. Pregunta llavors que jo em faig, o que deixo damunt la taula i que potser es fa altra gent. Una, la sensació no és aquesta. No, la sensació que tenim no és aquesta. I dues, l'estadística serveix per alguna cosa, no? Però és l'etern debat entre la percepció i la realitat. No, aleshores vaig a la segona part. I, per tant, qui passa més temps a la presó? Perquè nosaltres tenim la percepció dels que entren per la porta i surten als 4 dies o se'ls apliquen, tenim fa 4 dies el cas dels senyors Núñez, per exemple, o tenim ara en Bárcenas, que davant de grans condemnes, ara encara no, en el cas de Bárcenas era presó provisional, però hem vist casos, o el senyor Matas, per exemple, casos que es cauen al damunt presó i surten per la porta. Llavors, qui és que passa en aquest país més temps a la presó?
Qui no té bons advocats, qui no es pot pagar, qui no té diners. És evident. Llavors això és una qüestió que sí que seria interessant que s'hi posessin els polítics. Home, esclar, això ens portaria allò a quin tipus de delinqüència hi ha. La delinqüència de corbata, aquesta, evidentment, pot sortir de la presó, la porta s'obre aviat, i hi ha l'altra, la delinqüència dels pobres desgraciats, que moltes vegades poden tirar 5 anys, 10 anys a la presó per haver robat unes gallines. Però jo volia la qüestió aquesta de que el Codi Penal no ha de ser ideològic. Jo crec que és pensar en una societat angelical en què no hi ha relació entre una concepció del món i les lleis que s'arbitren. No ha de protegir ideologies, mai. No ha de protegir ideologies. El contrast d'opinions i el debat parlamentari és el que pot frenar que un determinat codi penal o qualsevol llei prengui un caire excessivament ideològic que s'ha girat cap a una determinada concepció del món. Però, esclar, jo no voldria separar aquest codi penal que s'ha aprovat de tota una sèrie de lleis que ens estan caient a la llei Mordaza. És a dir, que hi ha una concepció per part del PP que sembla que aquesta sigui una societat de delinqüents i que, per tant, necessita ser controlada en tots els terrenys de les vagues, els piquets, la repressió. Recordem, quan es va plantejar la llei de l'avortament, aquesta no tenia un caràcter ideològic. Ja sé que això no va... Però això pot anar lligat al Codi Penal, no? Perquè si practiques l'avortament fora de determinats terminis, és a dir, no ens enganyem, la ideologia afecta de manera directa a les normes i a les lleis que s'apliquen. I respecte al que deies, Toni Puigvert, sobre aquesta societat violenta. És obvi, però a vegades els mitjans de comunicació tendeixen a primar les mesures, a primar els fets violents, i evidentment això crea un estat d'alarma social i pot acabar, en definitiva, justificant mides de caràcter repressor. O sigui que aquí ens estem movent enmig de diversos elements que cal tenir en compte. Maria. Un sarcasme diu que el Codi Penal està perquè els pobres no puguin robar els rics i el Codi Civil està perquè els rics puguin robar els pobres i no els hi passi res. Això és un sarcasme que l'he sentit més d'una vegada, però que d'alguna manera està fent una divisió important en la precisió d'un Codi Penal i un Codi Civil. Què va passar a Espanya a partir de l'any 75, 76, 77? Que totes aquelles coses que anaven per la via civil, algú va afegir que si la via civil no era suficient, també es podia caure a l'àrea penal. Això el Jordi coneixerà molt bé, que els grans advocats que es dedicaven a civil es van passar tots a penal perquè, clar, el client anava molt bé, clients rics, que aquests podien anar a la presó i tenien prou recursos per sortir-se'n. Deixa'm donar-te una dada també recent. Parlo de Codi Civil, ara no parlo de Codi Penal, perquè també em va frapar molt, perquè és una mala percepció. És del Col·legi de Procuradors, amb unes trobades que he tingut aquests dies, amb periodistes i amb altra gent, que vull dir, tot un tema del tema de la professió. Una dada esgarrifosa, sorprenent. Un cop hi ha hagut sentència, només se'n compleixen el 55%. O sigui, hi ha un 45% de probabilitats que et donguin la raó, però tu no recuperis els calés. És a dir, si A li deu 5.000 euros a B i el jutge diu, doncs fes el favor de tornar-los-hi, ja està, la sentència, però després no hi ha manera que aquest senyor cobri els 5.000 euros. Per tant, guanyar en plets civils, en temes de diners sobretot, perquè has de localitzar els comptes de l'altre. Si és un banc, no, però si són allò de dir un taller que li deuen 120.000 euros, un proveïdor, etc., aquí les probabilitats de que es quedi sense cobrar són molt altes. T'ho dic perquè, esclar, una altra de les coses que surten en el Codi Penal que em sembla molt interessant és el tema de què fas amb la gent que tens proves fefaents de que ha robat, i especialment si ha robat en el sector públic, per tant, ha robat dels impostos de la gent. Conceptualment tothom pensa el mateix, doncs que no surti fins que els torni. Això ho diu la reforma. Això ho diu la reforma. Això ho diu la reforma. És una altra de les novetats. És una altra de les novetats. El problema és que per tornar-los primer s'han de trobar. Llibertat condicional no, primer pagui.
Bueno, doncs és una de les coses que diu. Aquest dematí tenim un cas claríssim que ja no va per aquí, això. M'ho poseu bé perquè volia parlar justament, efectivament, la reforma del Codi Penal aprovada ahir no només parla de presó permanent revisable, hi ha altres mesures i algunes són, en principi, per lluitar contra la corrupció. Estem tots pendents de si avui serà a mitja tarda, al vespre, Luis Bárcenas, extresorer del Partit Popular, surti de Soto del Real. Ahir el van poder sentir tots declarant en compareixença parlamentària, en aquest cas d'investigació al Parlament Balear, i aquest matí hem tingut oportunitat de parlar amb Alicia Sánchez Camacho, presidenta del Partit Popular català, també sobre aquesta qüestió. Alicia Sánchez Camacho ha reiterat l'argument que va utilitzar ahir el Partit Popular, dir que la caixa B, si és que n'hi ha, és del senyor Bárcenas i no del partit. Un argument que veurem fins on arriba i fins on aguanta. Escoltem a Alicia Sánchez Camacho. Miri, nosaltres auditem les comptes i estan auditades al Tribunal de Comptes. Si ningú no en teníem aquesta informació. Ningú sabia que el senyor Pujol tenia durant 23 anys o durant 30 anys diners a paradisos fiscals. Ningú sabia si també hi havia aquesta caixa B de la família Pujol per portar els diners a paradisos fiscals o una caixa B, ara que hem sentit, del senyor Bustos al PSC per fer segons quins rellotges. Miri, la gent que presumptament hagi delinquit i s'hagi... Presumptament, perquè tots tenen dret a la seva presumpció d'innocència, des del primer fins al darrer, sigui del meu partit o no sigui del meu partit. Doncs, home, les caixes B hem vist que són per beneficiar-se personalment qui ho ha fet. Havia oblidat d'advertir-los que el discurs del "i tu més", que no és exclusiu de la senyora Sánchez Camacho, però que ella avui l'ha fet servir aquest matí, ha estat present i està present sempre en la defensa, de quan un li miren la pròpia presumpta corrupció, doncs se'n recorda sobretot de la dels altres, i aquest és un mal que afecta gairebé a tots els representants polítics. Sí, però conceptualment és inadmissible l'argument. És a dir, el senyor Pujol l'única cosa que fa és dir que té una herència no reconeguda, estava a Suïssa i després a Andorra. Què té a veure això amb un partit polític i el seu finançament? El problema profund que té el Partit Popular en aquest tema és que dir que això és un problema del senyor Bárcenas, però no del partit, és com reconèixer que el senyor que dirigia el partit era incapaç de saber quines trampes li estava fent el seu tresorer. Jo això no m'ho puc creure. I més si sembla bastant demostrat que el senyor Bárcenas, a dintre del partit, anava repartint sobres. Una cosa, no sé si té més proves o no el senyor Bárcenas. Si en té una, si realment n'hi ha una que és certa, que és que té la firma del recibí de diner negre, aleshores m'agradarà veure com ho torna a explicar. Dubto que ningú firmi un rebut de diners en negre. Dubto. L'hem preguntat, òbviament, si el PP estan tranquils amb la sortida del senyor Bárcenas i amb les declaracions que pugui fer i, en fi, ens ha dit que completament tranquils. Però no és cert, i a més jo crec que la gent ho sap, i ells també saben que és molt complicat dir que l'excusa que a mi que m'escorcollin és molt complicat. Vull dir, aquest senyor ara la teoria, l'estratègia de defensa del PP des d'un punt de vista de comunicació, de l'argument públic, és molt poc consistent. Si tu dius que aquest senyor resulta que era un element que passava per allà. Home, aquest senyor no era un element que passava per allà, aquest senyor era un tresorer del PP durant molts anys, una persona que estava a la cúpula del PP, una persona a la que ja ha avançat tot aquest procés. Mariano Rajoy li va enviar aquell mític SMS dient-li, Luis, sé fuerte. Per tant, no era un qualsevol el senyor Bárcenas. És una persona que, com a mínim, tenia la màxima confiança de dirigents del Partit Popular, passant entre ells pel senyor Mariano Rajoy. Davant d'això, jo crec que sí que el normal seria anar una miqueta més enllà del mea culpa, però ni ho fa el PP ni ho farà la major part, que això és la gran fàbrica d'antipolítica que genera, com això de l'I tu més. És a dir, però en això fixeu-vos que fins i tot les noves formacions polítiques que emergeixen com a gran novetat hi cauen en certa manera. És a dir, quan ara fa poc a Podem, quan comença a albirar-se com una amenaça, sobretot a nivell dels dos grans partits a nivell d'Espanya, comencen a sortir casos, podríem dir casets petitets de possibles corrupteles o companyia. El primer que fan és dir, típica excusa dels partits polítics, van a per mi, això és una campanya orquestrada en contra nostra, de manual, és a dir, això ja surt als manuals de comunicació política dels partits. Primera, quan hi ha un cas de corrupció, van a per nosaltres, això és una conxorxa. Segona, dir, home, i estem parlant d'unes xifres que mirin el que ha fet el PP, mirin el que ha fet els socialistes, mirin el que han fet... Per tant, diguéssim que d'aquest mal, malauradament, no sé si ens en sortirem mai, exactament. Però jo el que li intentava explicar a la senyora Sánchez Camacho si ella té la sensació que això a la gent ja s'ho en passa. No. És a dir, ahir Joan Margarit, a primera hora que vam parlar amb ell, va fer unes
una expressió magnífica, no? Aquí la gent ha estat molt temps amagant l'ou. Jo el que em pregunto és, i aquest 2015 hi ha 3 cites com a mínim a les urnes, si aquest amagar l'ou es pot sustentar, en fi, gaire temps més davant de la ciutadania, no? Home, precisament jo volia fer el comentari de la llei, aquesta revisió de la llei penal, del Codi Penal, precisament com a mecanisme de cobertura, d'ampliar o de reforçar l'amagament de l'ou, no? És a dir, a diferència del tema de l'avortament, de la llei de l'avortament, que era una llei que dividia l'electorat conservador, perquè dintre del PP hi ha l'electorat conservador per un altre de liberal, i per tant hi era una escletxa que dividia, a més l'esquerra això ho sap utilitzar bé, sempre aquests elements que poden dividir el gran espectre del PP, en aquest cas els cohesiona, perquè efectivament amb aquesta ironia que has fet tan bona, aquest sarcasme del Codi Civil i el Codi Penal, doncs clar, hi ha molta gent, les classes mitjanes tenen molta por, s'estan empobrint, i llavors una de les dues reaccions que és o bé la gent més jove s'està radicalitzant, i això ho estem veient, o bé la gent d'altres generacions té una reacció conservadora. I aleshores el PP intenta aprofitar aquesta reacció conservadora per estructurar clarament una estratègia o el desordre, el desgavell, el caos, el malestar, el que sigui, no? I llavors aquesta llei li va molt bé. I aquesta llei li va bé com a protector d'aquest problema, el gran problema que té el PP, a part de la inconsistència del personatge de Rajoy i de molts altres problemes que pugui tenir de menors, però el gran problema que té el PP és la corrupció i el fet que no només és Bárcenas, és que Bárcenas i l'anterior també s'ha sabut, ha anat a declarar... Tots els tresorers. Tots els tresorers del PP. Sabem el cas de Naseiro, que és el primer cas de corrupció important. Fixeu-vos que el PP va guanyar per majoria absoluta després del cas Naseiro, perquè el cas Naseiro va quedar diguéssim, invalidat per una qüestió de forma, no de fons, perquè s'investigava un altre tema i com que s'investigava un altre tema, l'escolta telefònica no s'havia fet per això, i com que tenen bons advocats, etc. És a dir, tot l'aparell judicial el PP el domina molt bé, tindrà grans advocats per poder anar allargant, per poder anar, diguéssim, evitant que aquest problema l'afecti legalment, se'n sortirà, i políticament la manera de protegir-se és fer lleis que el situïn molt a prop del seu electorat, que afalaguin molt el seu electorat, per tal d'intentar, almenys, que és evident que no guanyarà per majoria absoluta, però almenys no perdre el seu nucli essencial, els votants. I, per tant, és una estratègia estrictament política, de protegir, d'impermeabilitzar davant d'un problema que no té més sortida política, hauria de tenir, si estiguéssim en un país anglosaxó, segur que el president de govern hauria dimitit, perquè està vinculat tan directament que és responsable. O sigui, pots no saber-ho, però tu ets responsable d'això, és evident. Ara, també és evident que la comparació amb el cas Pujol és grotesca, en aquest cas, però en canvi no és tant amb el cas Palau, que també aquí fa molt de temps que no en parlem, i que és i que tenim... Aquí sí, vull dir que potser altres també haurien d'haver dimitit pel cas. Sí, el que passa que és més punyent i és més fàcil parlar directament dels Pujol i de la família Pujol. És una sortida fàcil, com veig que va molt la línia de la senyora Camacho, que em sembla que no és especialment hàbil a l'hora de plantejar o de debatre determinats problemes. Però, fins ara, tothom sabia que el PP i altres partits s'han finançat malament. Pensem en el cas d'Andalusia. La senyora aquesta, Susana Díaz, està traient pit o està traient panxa en aquest moment, però, sí, no? Està abraçada? Sí, no, la felicito, però, esclar, el cas dels EROs és flagrant, és a dir, que no hi ha
pràcticament a Navarra també hi ha problemes. És difícil que hi hagi cap comunitat autònoma que se'n salvi. Ara, per exemple, però el que... Fixeu-vos que el senyor Rajoy ha evitat, i la senyora... No diuen el nom. No diuen el nom. Esta persona. No diuen el nom. Aquesta persona és curiós, no? Com si fos una mena de desconegut que els hi ha caigut a sobre. Superstició. El cas Gürtel, clar, tot el tema de la corrupció terrible del PP comença, evidentment, a València. Ja és l'origen, i de València ve la ramificació madrilenya, i a partir d'aquí tot el que vulguem. Sembla que, per primera vegada, primer molt de temps, a València sí que la societat està saturada, diuen, no?, saturada de corrupció, i que la pèrdua d'aquestes majories absolutes amb què ha actuat impunement el PP s'han acabat. Però al fer un examen de consciència ens hem equivocat, i aquí hem estat finançats de manera irregular. Això de moment no ho ha fet ningú. Impossible. Mariano Rajoy, Lídia, va demanar disculpes. El que passa és que hem d'admetre que va demanar disculpes per haver fet confiança en un senyor que no la mereixia, segons ell deia. Ara, llavors la pregunta és, i ell que va cobrar? Perquè, només un apunt, Jorge Trias Sagnier i un exsenador del PP van admetre que sí que sortien els papers de Bárcenas i que les xifres es corresponien i que havien cobrat amb bé. Per tant, el dubte raonable et porta a dir si aquests dos ho han assumit, entre altres coses perquè un està de tornada tot i l'altre està rebotat amb el partit, doncs potser és que la resta també. Clar, i davant d'això no hem tingut una reacció. Vam tenir la reacció aquella de la Cospedal, us en recordeu? Mítica roda de premsa sobre el cobrament en diferit i mil coses que han sonat a molta incomoditat mínim. Jordi. Jo, a banda de la legítima PP-fòbia o PP-fília, crec que estem davant de la xacra pandèmica de la corrupció. I, per contra, l'admonició bíblica de que qui estigui lliure de pecat que tiri la primera pedra. Home, el problema que té el PP és molt seriós amb el tema de la gestió del senyor Bárcenas, i el va tenir fa temps amb el senyor Naseiro. El va tenir el Partit Socialista també, recordeu, cas Filesa. L'està tenint, ho ha dit molt bé l'Anna, en relació a Andalusia. El cas Pujol és diferent perquè és família Pujol, però el cas Palau també és un tema. I al final el que estem afrontant és un problema de fons persistent, reiterat, clau en la nostra regeneració democràtica de la que estem tan necessitats, que és el problema del finançament irregular dels partits polítics. I la reforma del Codi Penal hi reacciona. I com sempre el Codi Penal, que és repressiu, no és preventiu. Sempre va a posteriori de que ha aparegut un problema. Jo crec que aquí hi ha un tema de fons que s'hauria d'afrontar algun dia. Tu parlaves en un país anglosaxó, hauria d'admitir, sí, però segurament, per exemple, als Estats Units, no s'hauria plantejat perquè tenen un sistema de finançament diferent. I jo crec que hi ha un tema que està sobre la taula, que s'hauria de parlar, que és el finançament dels partits polítics. I això sí que s'hauria de fer un consens entre tots els actors polítics. Però quants anys fa que ho sentim, això? És molt reiterat. Disculpeu, m'ha sortit del cor. Sí, és que és vell que el Napeu. Però és que és un tema permanent que sorgeix. Permanent, revisable, no? Permanent i revisable. És a dir, si efectivament aquest és el problema de fons, i fins ara les úniques respostes que es donen és ningú sabia res i no, aquesta persona ja no està amb nosaltres, i això ho està dient el PP ara perquè està a la palestra, però aquestes dues respostes les podem trobar a molts partits. Això és la pedra bíblica. És un problema que s'estén. I jo davant d'això, dir-te només una cosa, una recomanació, que segurament ja l'has llegit, però una recomanació literària d'un llibre, perquè jo no li compro al Jordi això de la PP-fòbia o PP-fília, i et diré per què. Anton Losada, col·laborador del periòdico Código Mariano. Ell té una tesi, entre les tesis del llibre, parla que el PP té una gran habilitat, que és que quan un cas de corrupció el toca amb ell, resulta que és un problema sistèmic i general. I això, ell ho argumenta molt bé, ara ha passat. És a dir, ara, de cop, el problema no és el PP, és tot el sistema. D'acord, que sí, que ja ho sabem, però té una gran habilitat del PP per al debat derivar-lo. Quan es parlava del cas Palau, per exemple, quan va saltar tot plegat, parlaven bàsicament de Convergència, ni d'Unió.
No parlàvem de Convergència i Unió, sobretot de Convergència. Quan parlem dels zeros, parlem dels socialistes. Unió ha tingut els seus problemes, també. Sí, no, però no, vull dir, quan va saltar el cas, la gent, o sigui, el debat públic era sobre la corrupció a Convergència. Jo vull dir, es circumscrivia tant que no anava ni a Convergència i Unió. Quan passa els zeros, PSOE. Quan li toca el PP i la Gürtel, és un problema sistèmic que ens afecta a tots. Llavors ja entrem al bucle aquell, que el problema és el finançament dels partits, etc. Home, jo crec que ara no és que sigui PP-fòbia o PP-fília, Jordi, ara és que el tema està que aquest senyor... Jo no t'he acusat, resulta que aquest senyor és notícia. I està damunt la taula el cas de corrupció del PP i és molt bèstia perquè afecta el partit al govern i sembla que va ser metàstasi, és a dir, que es va estendre per tot el partit durant molt de temps i jo crec que això mereix una mica d'anàlisi. No, ho deia perquè... No sé si tu t'has autoacusat, però jo no t'he acusat. Que tu t'he posat una taula el que diu l'Anton Losada, que és característic. No pot ser que els partits polítics, que són instruments polítics de participació política, tinguin aquestes burocràcies tan àmplies, tinguin unes despeses electorals tan àmplies, tinguin tanta necessitat de finançament, que siguin quasi una administració paral·lela, una més de la inflació d'administracions que tenim, que paguem els ciutadans. Hauríem de buscar algun sistema de finançament transparent, d'eliminar o reduir les despeses que tenen els partits polítics i de fer-ho entre tots. Jo crec, mira, als Estats Units s'ho paguen cada un. S'ho paguen cada un. Però jo no sé si m'has escoltat, però això t'ho hem admès. Simplement hem posat damunt la taula l'habilitat del PP per barrejar-ho tot. Josep Maria Antoni sobre aquesta qüestió. No, és que hi ha una frase, Jordi, una frase que la fa servir tothom, però que jo la poso en dubte. Diu, el finançament irregular dels partits polítics. Perdona, traieu la paraula partits perquè és finançament irregular de polítics. No ens enganyem. No és diners. El cas Bárcenas és un cas. No són dues coses diferents. No són dues coses diferents, però estem emmascarant una amb l'altra perquè continuem admetent que aquest senyor, vull dir, recaptava pel partit i això ja és... No. I algú es perdia pel camí. La senyora, aquesta alcaldessa que ha marxat d'Alacant, tots aquests polítics que estem veient desfilar, podien dir aquesta cosa que em sembla absolutament hipòcrita, dir, no, és que era pel partit. És que és mentida. És que era per ells. Una mica per cada un. Eren per ells. No, escolta, els percentatges van variant cap als intònics. El clientelisme es deriva d'aquesta necessitat de... Però, Josep Maria, jo crec que devia ser pel partit i pel comissionista. Me dóna la sensació d'aquest i dels altres partits. Me dóna la sensació, no ho sé. L'excusa aquesta permanent és que era pel partit, que ja la van fer servir els desfilers, és a dir, no, és que recaptaven pel partit. És el que deia el senyor Josep Maria Sala. És que m'és igual. És que vostès estan alterant el preu de l'obra pública. Tota. I és que estàs descobrint coses i després, quan hi ha hagut alguns dictàmens privats, estàs descobrint que es carreguen preus 10, 15, 20 i 25 vegades innecessàriament. És a dir, estem pagant més impostos dels necessaris si l'obra pública costés exactament, objectivament, el que costa quan tu fas obres a casa teva, que ja vigiles, que no se't desviïn, i cada cop que et ve i escolti, és que haurem de revisar... No, escolti'm una cosa. Ara no. Josep Maria, cega la font del problema. Cega la font del problema. Antoni, per tancar breument, sisplau. Són dues línies paral·leles que no es trobaran mai. L'argument que tu dius està molt bé i és interessant i és pertinent, però aquí el que s'està jutjant ara és el cas del que estem ara avaluant, és el cas Gürtel i Bárcenas en concret. I jo aniria més enllà de l'argument encara de l'Antoni Aire, quan ha dit que el PP té aquesta tàctica de dir quan em passa a mi és que és general i quan passa als altres és particular. No, però a més ho fan d'una altra manera encara, em sembla més perversa des d'un punt de vista ètic, que és que quan durant molts anys han anat de puritans, han anat donant lliçons en els altres partits de moralitat. Tota l'època de l'Aznar, com en deien, paro, corrupció... I despilfarro. I despilfarro, no sé què. Era el relat de l'Aznar i el feia quan ja sabíem el cas Filesa. Però com que legalment... Perdó, el cas Naseiro, que és el que vam saber com funcionava la corrupció inicial del PP. Però com que no era legal, no existia.
perquè per al PP sempre és la seva gran tàctica i ho dominen a la perfecció. Per això, a més, diguéssim, hi ha tanta vinculació amb tot el món de l'advocacia i això és el que fa més sospitós el poder del PP des de fora i sense tenir... Jo reconec a tots els partits i al PP li reconec naturalment la seva legitimitat democràtica, però hi ha una cosa que el trobo inquietant, que és la permeabilitat d'aquest partit amb òrgans de govern judicial. Això és una cosa que ha anat saltant i que ha generat molts problemes. Si no hi hagués passat, per exemple, el tema de la sentència del Constitucional, si no tinguéssim aquestes sospites, ara potser no passarien les coses que passen a Catalunya. I ho dic precisament en nom de visions més reformistes que no pas rupturistes, no? Tanco el parèntesi. Per tant, el PP actua d'aquesta manera, és a dir, confon realitat amb legalitat. Allò que és legal, allò que no té sentència en contra, no ha passat, no ha existit. I jo puc fer discursos morals i dir als altres que són uns dolents. I mentrestant, jo vaig fent la meva corrupció. I acabo un moment amb la... Per mi, el que és molt perillós són aquests personatges, precisament, que són els recaptadors de diners. Sempre són els més atrevits, no? Els partits ja els hi deixen fer, no? No el conec, no sé què fa, li deixo fer, però saps perfectament qui tens. Ell és el que t'està alimentant. I, per tant, ell es cobra la seva part perquè fa la feina més difícil i més bruta i, per tant, se la cobra. I això ja forma part del consens. A tots els partits hi és. I el cas d'en Josep Maria Sala, precisament, que és un home que ell personalment no s'ha enriquit amb res, que és un home de vida molt sòbria i molt discreta, però sí que és interessant veure per què l'estima tant el PSC, per què, malgrat la condemna, el PSC l'ha mantingut sempre en càrrecs dirigents, perquè és el que s'ha sacrificat pel partit i ha anat a la presó pel partit. Això ho saben. Hi ha una mena d'ignorància. Jordi, és que hem d'anar a la publicitat. En tot cas, avui estem pendents de si surt Bárcenas finalment de la presó. Recordem que l'advocacia de l'Estat ahir li va demanar 60 anys. La Fiscalia divendres passat vam saber que en demanava a 42. Totes dues, tant la Fiscalia com l'advocacia, reconeixen l'existència d'aquesta caixa B i la Fiscalia demana al Partit Popular que sigui responsable, això, no? Responsable civil a títol lucratiu. En fi, veurem com acaba aquesta qüestió. Tornem a res, amb no res.